La cinquena edició del concurs de cartells de festes d'altura ja té guanyador, en aquest cas guanyadora. Es tracta del cartell fet per Ainhoa Díez, una jove de 20 anys de Caldes de Malavella que actualment està estudiant a l'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot. En aquesta edició del concurs, que es convoca bianualment, s'hi ha presentat un total de 56 propostes. Totes elles es podran veure durant l'estiu exposades als aparadors dels comerços del centre d'Olot en una ruta de cartells. Tal com va explicar la mateixa artista, el cartell guanyador, que es manté en secret fins a la presentació oficial del 23 de juliol, és abstracte. Està fet amb tecnologia digital i va ser l'Escola d'Art qui va proposar-los participar en el concurs. A l'hora de fer el cartell va ser una mica abstracte a l'hora de pensar què havia de representar en ell sobre les festes d'altura, i vaig buscar elements d'Olot i propis de la festa per fer-lo.